Els infants tenen deures, sí, però no ho oblidem, també drets. Un d'ells, el dret al lleure dels infants i joves en risc per qüestions socioeconòmiques o discapacitat. Per defensar-lo, hi ha iniciatives com el programa Libertempo del Consell Comarcal del Bages, en què nens i nenes d'entre 6 i 16 anys fan teràpia amb animals. Sergi Lladó, company de Canal Taronja Central, bona tarda. I no uns animals qualsevols. No, no, Pere, tenim tres animals que de seguida t'ensenyo i els nens ja estan preparats per poder veure'ls de seguida. Àngel, tenim la primera preparada, no? És quin primer animal ens ensenyaràs? Anem a veure un cabrit, una cabrit femella, molt xulo, molt xulo. Sí? D'on ve? Aquest cabrit és fill d'unes cabres que vam decomissar amb els Mossos, són d'acollides. I bueno, estan molt ben socialitzats perquè ens va néixer allà al centre on els tenim i veuen nens cada dia i... Bueno, doncs anem a veure com reacciona quan veu aquests nens, aquests infants que tenim aquí preparats, que a més heu preparat una ampolla d'aigua, no?, per donar-li de beure a la cabra, no? Quan l'heu anat a omplir, aquesta ampolla? Ara. Ara mateix? Sí. Mira, la cabra té una mica de fòbia, en aquest cas, a la càmera, però set en té, i a més amb la calor que fa. Amb aquestes teràpies, Àngel, què és el que feu quan veniu aquestes tardes aquí a Sant Vicenç de Castellet, en aquest cas amb aquests infants? Bueno, pots veure tu mateix, no? Són nens que estan superacostumats a animals tan comuns com una cabra, com tan exòtics com una serp. Vale? Ells donem un temps de lleure de molta qualitat, a màxims, amb animals que poder no tenen un accés al dia a dia. I a més interaccionar d'aquesta forma tan propera. Juguen, interaccionen. Jonai, escolta, no és el primer cop que vens aquí. Quins animals has pogut veure quan has vingut en aquesta teràpia? Un camaleó. Un camaleó? I quin animal t'ha sorprès més? El camaleó. T'agradaria tenir-lo a casa o què? Sí. Als teus pares potser no els hi faria gaire gràcia, no? No. Hi ha d'altres animals, Àngel, no? Avui has portat també una serp, que en aquest cas, no sé, tu m'has dit que... Brian, que a tu t'agradaria tenir una serp, no? L'anem a veure? Anem a veure com és aquesta serp? A mi ja no m'agradaria tant tenir-la a casa. En aquest cas, tots els nens reaccionen bé en veure diferents tipus d'animals, Àngel? No, clar, el que fem aquí és aprendre a trencar estereotips i tòpics. Per exemple, les serps són dolentes i s'han de matar, no? Sí. O piquen. No és pas veritat. La serp és una serp i té el comportament que tenen totes les serps. Vale, després hem de tenir una conducta apropiada perquè ella no pateixi i que un cop ho aprenen, com l'han de manipular, trenquen aquests tòpics, saps? Fem realment educació ambiental. Doncs si et sembla, com que ens queden pocs minutets, mira com es col·loca aquesta serp en Jonai. T'has apartat, Sergi. Tenim tant el Consell Comarcal del Bages, Albert, com és que veu decidir... Sí, no em fa gaire gràcia, Pere. Com és que veu decidir des del Consell Comarcal del Bages impulsar un projecte com aquestes teràpies animals, Albert? No, en definitiva, el projecte d'avui forma part del projecte del Libertempo que impulsem a nivell comarcal en una vintena de municipis amb l'objectiu, bàsicament, no, de garantir un dret que entenem que és fonamental de tots els nens i nenes, que és que tinguin accés al lleure i al lleure educatiu. I en concret, la teràpia amb animals, el que consisteix és que, i on formen part o hi participen, són nens i nenes de la nostra comarca que pateixen algun tipus de trastorn o alguna dificultat d'aprenentatge, que al final no adquireixen tot un seguit d'habilitats importantíssimes amb els animals. 400 infants del Bages gairebé que han participat en aquest Libertempo. Ens queden molts pocs segons, ensenyem la gallina que ve de Japó. 400 infants, Albert, i l'any que ve repetireu, eh? El curs vinent repetirà aquesta teràpia animal i aquest projecte Libertempo, ràpidament. En principi sí, i precisament no, amb aquesta doble línia, amb la línia que hem fet aquest any d'activitats esportives i també amb la línia que ha tingut més èxit, que és la dels animals. Doncs ja ho veieu, aquí tenim les gallines, ens quedem coneixent-les, jugant amb elles i els infants encantats de poder fer aquest intercanvi de sensacions amb tots aquests animals tan diferents i tan curiosos. Amb les gallines, la cabra i amb la serp també juga-hi una mica, eh? Va, trenquem tòpic, Sergi. Vinga, gràcies. Si la teràpia us ha sorprès...